Hem parlat en algun moment de la difusió que dona el premi. A mi m'interessa la difusió, però molt més m'interessa la profunditat en què arribo a cada lector. Canviaria molts lectors per uns quants que diguessin: aquesta novel·la m'ha fet veure alguna cosa d'una manera diferent. Això, llavors, tots sabem que el bilingüisme és un assumpte molt complex i, bueno, si d'alguna manera puc contribuir a que es vegi una mica diferent o aportar, enriquir una mica la perspectiva del lector, amb això ja em sentiré satisfet. No ho sé, això és una de les coses sobre les que reflexiona un dels protagonistes de la novel·la. És possible que sigui simplement perquè els catalans, per naturalesa, tendim a ser comprensius, amables, i volem fer les coses fàcils, i si no ens entenem una llengua, parlem amb una altra perquè la sabem. També és possible que vulguem protegir la nostra pròpia intimitat. També és possible que hi hagi un hàbit fruit de molts anys de prohibició. Bé, és un costum i això fa que el bilingüisme sigui avui una mica asimètric. És una realitat i, bueno, és una realitat que suposo que gràcies a la normalització lingüística i a l'educació, al sistema educatiu, es pot anar corregint. Però això depèn, lògicament, de nosaltres. M'agrada més cuidar. Nosaltres el que hem de fer és tenir cura de la llengua. Sí, la seva salut potser no és tot lo bona que hauria de ser, però la culpa, si se'ns mor, no serà mai de la malaltia, sinó serà dels que n'hem de tenir cura. Llavors, per això m'agrada més, i també perquè no pressuposa un enemic. Jo insisteixo, segur que hi ha mesures polítiques que poden contribuir, etc. Però no, és que sempre tenim la idea de no, busquem un culpable fora. Curiosament, a Catalunya mai no hi ha hagut històricament una gran confiança en l'autoritat. I en canvi ara, un assumpte tan complex com i tan difícil com aquest, semblem, immediatament volem que sigui l'autoritat qui. Home, evidentment hi ha mesures que es poden prendre, però dir, bé, no, no és un problema de mesures, és un problema de tots nosaltres. Doncs podem fer un esforç per parlar millor, fer un esforç per parlar més, adonant-se que molts cops canviem de llengua sense que sigui necessari, sense que ens ho demani ningú, sense que sigui positiu per ningú. Que a vegades podem ajudar a integrar altres persones i aprendre la llengua parlant en català. Que podem llegir, escriure en català. Que ens podem comunicar molt més en català tots nosaltres. No tenim per què renunciar-hi, ningú ens obliga. Avui podem parlar, escriure, llegir. Llavors, per què en els quioscos de Catalunya hi ha un tant per cent tan baix de publicacions en català? Això ens hauria de fer reflexionar. Les novel·les, a mi em resulta fàcil començar-les. Però això és com inventar-se un joc, no? Les regles, és molt senzill, però després les regles es tornen obligatòries per qui ho ha inventat. I és molt difícil quadrar-lo. Ho he comparat amb un sudoku. Llavors arriba un moment en què dius: i ara jo, això, com ho tanco? Com acaba? Com ho encaixo les peces? I aquell moment em va costar bastant, fins que vaig trobar una manera que em va semblar plausible d'acabar-ho. Això és molt interessant, és a dir, una de les coses que l'escriptor té molt poc contacte amb els lectors. Parla amb periodistes, parla, s'explica davant de càmeres, però el lector rarament hi té contacte. I sobretot ja si un escriptor viu fora, en un lloc on ningú. Llavors, és molt bo rebre preguntes directes dels lectors. Això considero un privilegi d'aquest. Sí, el xat m'interessa, m'ha agradat molt l'experiència.